convidar-me, per estar aquí, i entenc que la trobada d'avui, que és el que ha explicat el Jordi, no? I el que em va comentar el Guillem, sobretot és el meet and link, no? És al final el poder trobar-se, el poder compartir experiències més que el que pugui explicar el Jordi o el Guillem o jo mateix, que té el valor que té. Jo sí que voldria donar algunes pinzellades des del punt de vista o des del món de la salut. Segurament després algú el podrà donar des del punt de vista de l'art, però des del punt de vista de la salut. I el primer que jo diria és que des del món de la salut, i més en els últims anys, les últimes dècades, nosaltres creiem que això de la salut i de la medicina és una ciència. I home, en alguns moments sí que fem ciència, però no sempre. Hi ha un dels llibres que és, diguéssim, un llibre que és cabdal en el món de l'epidemiologia clínica i en el món de la recerca clínica, que es diu precisament així, epidemiologia clínica, i que el va fer el David Sackett i el Robert Heinz, que jo vaig tenir l'oportunitat sobretot de conèixer en Heinz i de tenir una certa, no una certa, sinó una amistat amb ell. Ells tenien un subtítol que era un subtítol realment punyent. Estem parlant d'un llibre de meitat de la dècada dels 90, que aquell llibre el que intentava era posar una mica més de ciència a l'art de la medicina. El nostre és un art, ens agradi o no, que cada vegada li hem de posar més ciència, és cert, però mai serà una ciència exacta. Aquest és el primer punt que hem de tenir present i que jo crec que també, i ho dic amb humilitat i amb cura, però que segurament a les facultats de medicina, i també parlo ara d'infermeria, però sobretot a les de medicina, no tant a les d'infermeria, aquesta idea s'ha anat perdent. Estem pensant que nosaltres, i això ho hem utilitzat molt en els últims anys i durant la pandèmia, salvem vides. Algunes en salvem, algunes se'n salva, no dic que no. Però nosaltres hem de recordar molt bé quina és la finalitat i l'essència de la medicina. La finalitat i l'essència de la medicina és curar quan es pot, i que alguna vegada els hi he dit a les estudiants i als estudiants de primer de medicina que malauradament en salvem menys de les que voldríem i menys de les que ens pensem que salvem, d'acord? Però sí, és cert, és curar quan es pot, que serà, i repeteixo, menys de les vegades que nosaltres volem i pensem, serà cuidar, i cuidar haurem de cuidar sempre. Haurem d'acompanyar, i haurem d'acompanyar sempre, i haurem d'acompanyar a tot això que està posat aquí, a una mort digna i tranquil·la. I això va més enllà de la ciència. És parlar de preferències de la persona que estem tractant, de la persona que estem cuidant, o vol dir parlar d'empatia, vol dir parlar d'acompanyar, vol dir parlar de dignitat, vol dir parlar de moltes coses que van més enllà només del coneixement. I ara potser jo tiro, aquí veig que hi ha bastanta gent de groc, no? També hi ha gent de blau, però hi ha gent... Groc era salut o era arts? Doncs veig més groc que blau. Potser parlo més pels de blau que pels de groc, disculpeu-me, però certament el que jo veig, i l'altre dia reflexionava i escrivia sobre això, per exemple, no ara, sinó fa ja uns quants mesos, per exemple, com entrem a fer o a l'especialitat de medicina. A quina especialitat escollirem i on te l'escollirem, que és l'examen MIR. Escolta, l'examen MIR només ens mira una competència, només ens mira si tenim o no tenim coneixements, ens mira aquesta part, si voleu, de la ciència, però no ens mira aquesta part de la humanitat, no ens mira aquesta part de l'empatia, no ens mira aquesta part de l'acompanyament, no ens mira tot això que al final ens definirà si som unes bones metgesses, unes bones infermeres, o bons metges. Fixeu-vos que parlo sobretot de medicina,
no parlo tant d'infermeria, que infermeria realment és una professió del cuidar, de la cura, del tenir cura. I això jo crec que la infermeria, ho dic sincerament, no ho hem perdut, però medicina ho estem perdent. I això és una de les coses que no podem, de totes les maneres, no podem perdre, perquè al final ho haurem d'acompanyar, i ho haurem d'acompanyar sempre, conjuntament amb la infermeria, conjuntament amb TECAIS, conjuntament amb la treballadora social, amb tothom, però haurem d'acompanyar nosaltres també. I això, la idea de les arts com a eina terapèutica és una idea també que ens transporta a que no només aquell medicament, que per cert, molts d'ells tenen uns efectes secundaris que d'alguna manera ens podríem evitar, no només els medicaments o no només aquelles intervencions que són i que cada vegada veiem cada dia, un dia darrere un altre, en els mitjans de comunicació, portats com a les últimes meravelles del món i explicats de manera hiperbòlica, i aquí tots hi juguem, jo també hi he jugat, hi juguem tots, van molt més enllà de tot això. I home, jo crec que aquí també, jo dic, i també gràcies al Guillem i gràcies a gent que està també aquí avui asseguda en aquest centre, doncs en l'ICS van començar aquella experiència d'Arts i Salut, que va tenir algunes expressions i jo crec que alguns projectes prou importants, alguns relacionats amb la pandèmia, altres fora de la pandèmia i amb altres entorns, i també, i això ho sabem tots, com a nosaltres la cultura, les arts, ens han acompanyat des de sempre, perquè això és, des que comença la humanitat, la cultura va i les arts van en paral·lel al nostre desenvolupament, com també ens han acompanyat sempre en tot el que és el nostre procés de sanar, de curar, de millorar el nostre benestar emocional. Certament amb això hi ha molta experiència, i miro el Jordi, i amb això hi ha molta experiència, però més enllà de l'emocional. Hi ha moltes altres vessants on també les arts ens ajudaran a millorar la nostra salut o a afrontar també processos de la nostra vida i la nostra existència, a afrontar la mort. La nostra és una cultura que viu d'esquenes a la mort. La nostra és una cultura que ens fa agafar, ens aferra a la vida, com sigui, encara que tinguis el cos ple de xacres, però ens aferra a a la vida. A una vida que segurament, en un moment determinat, haurem d'afrontar això, que arriba la mort, perquè la mort és part de la vida. I nosaltres, i ara parlo com a metge, o com a metges, metgesses, haurem d'acompanyar això, sinó a viure aquesta mort d'una manera digna i tranquil·la. I amb això, repeteixo, insisteixo, les arts ens poden ajudar molt, molt. I aquí també, abans he parlat, he començat la xerrada parlant de ciència, o arts. També les arts han d'agafar una part de ciència. Quan nosaltres entrem en el món de la salut, o en el món de la cura, perdó. I amb això haurem també d'avaluar tot allò que fem. Les coses, escolta'm, moltes vegades les fem pensant que van bé. Abans he parlat dels medicaments i quan nosaltres receptem un medicament o recepta un medicament, tu penses que això li anirà bé a aquella persona. Moltes vegades, o no té l'efecte desitjat o a vegades pot tenir un efecte secundari. Per tant, i això sí que el món de la salut sí que ho té, i jo crec que això, quan entrem les arts com una eina terapèutica, l'hem de seguir mantenint, és el tema, la idea de l'avaluar, de l'avaluació, de veure si això és eficaç o no, si això li va bé a aquella persona o no, entenent també que no tot anirà bé a tothom i de la mateixa manera a tothom. I segurament també aquí, quan parlem d'avaluar com a l'art com a eina terapèutica, haurem de pensar en unes eines
d'avaluació diferents a la que nosaltres estem acostumats, que en el món de sociologia són molt habituals, com totes les eines qualitatives, i també en el món de la salut mental, però segurament els que venim d'un altre món ens agrada la quantificació, ens agrada el número, ens agrada quina és aquesta analítica, quina és aquest... O ara que treballo en el món de l'Alzheimer, doncs quina és el biomarcador que tens a la sang o el biomarcador o el marcador que tens en el líquid sulfurraquidi. Però va més enllà d'això. És començar a pensar en eines d'avaluació molt més qualitatives, repeteixo que són eines més que provades i desenvolupades en el món de la sociologia i en altres mons, i veure com l'art entès com una eina terapèutica ens pot ajudar i ens pot aliviar i ens pot, per què no dir-ho, en alguns moments curar o sanar, si més no, a moltes persones. Res més, moltes gràcies, repeteixo, per convidar-me aquí i després ja tindrem temps en el moment del Meet and Link de poder parlar si algú de vosaltres ho vol. Moltes gràcies.